Les estructures de pedra seca, construccions com barraques, aljubs, marges, arnes, construccions com podrien ser doncs, els murs, com podrien ser els forns de calç, tenen un problema i és la seva protecció. Aquest documental servirà per entendre com està el sistema de protecció d'aquestes construccions de pedra seca. Cal pensar i cal tenir present que les estructures de pedra seca a dia d'avui són considerades patrimoni immaterial de la humanitat. Això fa que les estructures de pedra seca tinguin importància, però sobretot com és la construcció, les tècniques, la manera de fer, el coneixement, el saber fer, però no l'estructura per si sola. Finals del 2018 van declarar l'art de la pedra seca patrimoni immaterial de la humanitat per la UNESCO. Jo crec, pensava que a partir d'aquesta data hi hauria una inflexió de cara positiva amb l'aspecte aquest, però pel que s'ha vist això no s'ha fet. I a més puc dir-vos que molts pocs ajuntaments, dels 900 i pico d'ajuntaments que té el nostre país, han fet alguna cosa per poder preservar pocs, han estat pocs, alguns, però han estat pocs, per preservar doncs, la pedra seca o l'art de la pedra seca. Fent un bicil, que és un bé cultural d'interès local, o inventariant-ho, o fent alguna cosa d'aquesta. Que nosaltres ho veiem, però els nostres fills possiblement no. I és una llàstima que es perdi. Jo crec que si anéssim patrimoni immaterial de la humanitat, crec que s'haurien de protegir. Com a mínim fer alguna cosa, perquè no ens quedem sense. Però això és de tots. És que nosaltres les veurem, però els nostres fills no veuran, perquè aniran caient totes. La que el propietari que la cuida, vale, però que no, al final hi ha dues, una aquí i una allà, que estan ensorrades. Aquí, perquè el senyor aquest l'ha recuperat tot. Jo crec que s'hauria de protegir perquè és un patrimoni natural. Jo li dic patrimoni natural arquitectònic perquè està a la natura i és arquitectura. O sigui, jo dic patrimoni natural i arquitectònic perquè està a la natura. Estem davant de la barraca del Borregaire, que és una barraca de vinya recuperada, i no sols l'important és recuperar-la, sinó que moltes vegades és poder-les documentar. No sols perquè nosaltres en tinguem constància ara, sinó que perquè les generacions futures en tinguin. Hi ha molt material històric en pedra seca que difícilment es podrà recuperar, però el que sí que tenim l'obligació de fer és de documentar-ho, de saber per què es feia, com servia, com s'utilitzava, que moltes vegades aquestes instal·lacions continuen tenint valor important per la història actual i per les utilitats actuals, i que hi ha una feina important de la que hem de tindre consciència la gent que ens dediquem a aquests temes per hobby, de conscienciar l'administració i obligar-la a la documentació i al manteniment d'aquests llocs. Hi ha instal·lacions avui dia, com camins ramaders, cisternes, com pous, que s'acabaran perdent del tot i no podrem mai recuperar-los ni tindre clar per què eren. I llavors és necessari prendre's en sèrio no sols el recuperar aquestes històries, sinó tindre un recull històric de per què, on i per què s'utilitzaven i de quina manera s'utilitzaven. Treballs de generacions que hi ha, és impossible calcular-ho. Perquè es va, hi havia una generació, treballaven fills, pares, amb la mateixa finca, el que sigui, i deien, mira, recuperarem, farem un marge i podem plantar 6 oliveres. Tindre 6 oliveres aquells anys, allò era molt, eh? No és com ara, que els han de regalar. Però abans era una supervivència total. La protecció, doncs, bueno, ara estem des de l'Ajuntament
estem mirant, doncs, de veure fer alguna cosa, no? I com a mínim des d'aquest patrimoni de la humanitat, doncs, fer alguna cosa i en primer parlar amb els propietaris, perquè clar, això són propietats privades i no, tu no hi pots entrar, parlar i un acord i a banda d'això triar les més característiques o les que estiguin en més bones condicions, perquè el que no es pot fer és protegir-les totes. Com a mínim unes quantes que marquin la distinció de les barraques d'aquesta zona, no? I aleshores, doncs, parlar amb el propietari bueno, i a partir d'aquí pues, fer ple i parlar i fer-la com a vecina. Llavors sí que saps que les protegeixes, perquè no deixa de ser una identitat del municipi i d'una gent que ja no hi són i que és... preservem... no sé, esglésies o preservem monuments, i per què una barraca de pedra seca no? El que passa que un monument o una pintura ho va fer una persona notable, això no ho va fer una persona notable, això eren la gent del carrer, gent i per això pues, no s'ha valorat. Des del Centre d'Estudis de Subirats i de la secció de Pedra Seca, cada un més o menys té una funció per afinitat, però també per professionalitat. Llavors, si hi ha una periodista, doncs hi ha algú que s'encarrega del tema de difusió i sensibilització, i hem pensat que després del calendari del 2003 que va fer l'Ajuntament de Subirats i que va obrir els ulls al municipi de dir, ostres, això que tenim és bonic, perquè eren com unes postals, doncs la gent que tenia les barraques va dir, ostres, aquesta és la meva barraca i l'haig de conservar i treure la bardissa i si cau una pedra posar-la. Però a partir d'aquí fins a l'any que estem, doncs hem fet moltes més coses. El 2005 ja vam sortir de portada a la revista Pedra Seca, que s'editava en paper per tots els països catalans, per explicar aquest moviment que hi havia hagut a Subirats, de dir, a partir d'un calendari la gent va fer-se el joc d'anar a buscar les barraques, després vam començar a divulgar-les, a fer una ruta, una passejada, i també anar de les escoles. A més, entenc que això de l'inventari, la documentació, la investigació, però em penso que hem arribat a un punt ja que podríem donar una miqueta més, un pas més endavant en això. I les ajudes serien molt, molt importants, la investigació, molt, molt important. Jo crec que no és una cosa que ni que l'estudis, ni que te la inculquin, ni que al final acaba sent una mica com treballar la terra, és un sentiment de la protecció d'un bé, no? Si no fem marges, la terra es desmorona, cau, i deixem de tindre el que el meu avi va aconseguir, que el meu pare va conservar, i que nosaltres intentem seguir conservant, no? I esperem que no es perdi. Si jo aquest marge que cau no el refaig, en poc temps la terra haurà caigut sobre aquestes pedres hauran quedat enterrades a sota la terra i difícilment, o em costarà molt més el tornar a refer aquest marge. Podem veure que un dels problemes de no inventariar, de no registrar correctament les construccions de pedra seca, en aquest cas doncs una barraca, i no protegir-les, acaba comportant-nos el següent ensorrament. A més, el fet de que s'ensorri, el que estem fent, és perdre part d'aquest patrimoni. No només el patrimoni en si immaterial, sinó també fins i tot el patrimoni material. Hem de pensar que aquí simplement veiem aquesta estructura de pedra seca, però no podem aportar informació extra de la que es veu. Per què? Perquè no sabem el tipus de muntants que tenia, per exemple, no sabem si tenia llinda, si estava acabada, per exemple, amb un arc, si la porta era en forma d'ametlla o quadrada o tenia algun altre tipus de forma, no sabem si tenien cocons, no sabem res d'aquest tipus d'estructura de pedra seca. La podem reconstruir, la podem tornar a recuperar, però perdem part d'aquesta informació. Per què?
perquè l'única cosa que sabem és que aquí hi havia una construcció de pedra seca, però no tot allò que tenia incorporada aquesta construcció de pedra seca. Protegir les construccions de pedra seca no és protegir només que seria la construcció, sinó és també protegir tot el que és el coneixement i la informació que comportava o que porta aquesta construcció.